Hola, avui us porto 3 preguntetes per profunditzar en els vostres vincles i millorar la sensació de proximitat, intimitat i connexió. Us recomano que anoteu les preguntes i que després d'un moment de reflexió us dediqueu un moment a cadascuna de vosaltres. D'aquesta manera, cadascuna tindrà el seu moment de protagonisme i de poder rebre aquestes carícies emocionals. Primera, quan ens vam conèixer, què és allò que més et va treure de mi o més et va cridar l'atenció? 2. Amb el temps i em conèixer una miqueta més, què és allò que has descobert de mi, que t'encanta, que et sembla adorable, que et sembla genuí o diferent, especial? 3. Si jo demà no estigués a la teva vida, què és allò que més trobaries a faltar? I un extra, no és una pregunta, completa aquesta frase. M'encanta tenir-te a la meva vida perquè potencies aquesta part de mi. Espero que us hagin agradat, que pugueu fer aquesta reflexió amb les vostres parelles, amistats, amb diferents vincles i que podeu gaudir d'un moment de connexió i d'aprofundir la vostra intimitat.